Primer pic de calor de l'estiu amb termòmetres que s'enfilen més de l'habitual tot i l'època de l'any. Protecció Civil demana extremar les precaucions per les altes temperatures, mentre platges i piscines s'omplen d'aquells que busquen una forma de refrescar-se. La nit d'avui també serà càlida. Apareix el cadàver d'un infant a una de les platges de Roda de Barà. Podria tenir entre 2 i 3 anys d'edat i es treballa com a principal hipòtesi que es tracti d'un migrant víctima d'un naufragi al Mediterrani. Acte gran d'Esquerra a Tarragona amb el president aragonès en aquest compte enrere pel 23 de juliol. Els republicans s'erigeixen com l'opció per preservar els drets socials i les llibertats davant l'extrema dreta. I el Camp de Tarragona viurà un salt de qualitat el curs vinent pel que fa al bàsquet femení. La reestructuració de les competicions beneficia el TGN Bàsquet, que jugarà a la nova Supercopa, la màxima divisió catalana, mentre que el CB Valls pujarà a Copa Catalunya. Aquests són els nostres principals titulars d'aquest dimarts. Benvinguts a Notícies 12. És la platja del Miracle de Tarragona aquest migdia, a poc omplint-se de gent mentre les temperatures van pujant. Avui molt pendents dels termòmetres i també d'extremar les precaucions davant el primer pic de calor d'aquest estiu. El Camp de Tarragona quedarà al marge dels rècords de temperatures d'avui a Catalunya, però la calor ja es fa notar i de valent a tots els racons. La calor, que sí que és pròpia de l'estiu, és cert, però aquest dimarts tenim avís de temperatures extremes per l'època de l'any. Avui hauria de ser el dia més fort i per això cal evitar exposar-se al sol. Tot i això, platges i piscines s'omplen de banyistes que busquen manera de refrescar-se. Buscar refugi a les piscines o la platja és l'antídot que molts troben contra la calor. També qualsevol ombra és bona per esquivar el sol, que aquest dimarts es fa notar especialment. Protecció Civil té activat l'alerta per calor molt intensa arreu del país. Les temperatures més altes, això sí, es concentren especialment a les comarques de Lleida i a la Garrotxa, on el termòmetre es podria enfilar per sobre dels 40 graus. Per això, a tot el país es demana a la ciutadania evitar estar a l'exterior les hores centrals del dia i hidratar-se molt sovint. No sortir en hores de màxima calor, en hores punta, que seria bàsicament de 11 a 6 de la tarda, si no és imprescindible. Demanem a la ciutadania que no es mogui de casa perquè són hores punta amb molta calor, en els quals podem arribar inclús, han dit, a pics de 40 graus de temperatura. Per tant, això afectaria greument a la salut de gent amb patologies greus o que es puguin trobar malament. A les platges i a les piscines tampoc es pot abaixar la guàrdia. Tot i tenir l'aigua a prop, els banyistes estan molt exposats al sol i això pot arribar a tenir conseqüències greus. Sí, com sí, qui més qui menys té apreses les claus per esquivar les onades de calor. Bec molta aigua i surto en les hores que no fa gaire sol. I platja, piscina i bueno, l'aire condicionat. Els visitants que arriben a la Costa Daurada i venen de zones més fresques també noten el canvi de temperatura. En qualsevol cas entenen que forma part del clima mediterrani. Y aquí 32 grados me parece que es lo... estar bien, ¿no? Allí de noche pues tienes que dormir con manta. I més enllà del dia, la calor serà difícil de suportar aquesta nit perquè el termòmetre li costarà baixar. I avui l'altra notícia és una tràgica notícia. L'Ajuntament de Roda de Barà ha informat que aquesta matinada ha aparegut en una de les seves platges el cadàver d'un infant. Es tractaria de les despulles d'un nen d'entre 2 i 3 anys d'edat. Segons el batlle del municipi, l'avançat estat de descomposició indicaria que fa temps que es va produir la seva mort. De la mateixa manera ho indicaria la roba del menor, que anava abrigat i amb pantaló llarg en el moment de la mort. D'aquesta manera, la primera hipòtesi amb la qual es treballa és que es podria tractar d'un nen migrant. El cos l'ha trobat un banyista que nedava per la platja Costa Daurada, a tocar del port. Les autoritats han perimetrat la zona fins que a mig matí la comitiva judicial ha fet l'aixecament del cadàver a l'espera de la investigació policial.
I una altra víctima a la Costa Daurada, una dona de 80 anys, ha mort ofegada a la platja Llarga de Salou aquest migdia. L'avís al 112 l'han donat als socorristes poc abans de 3:45 de la tarda. Ells mateixos l'han tret inconscient de la platja i li han fet maniobres de reanimació fins que han arribat 3 unitats del SEM. Els efectius, però, no han pogut fer res per salvar-li la vida. En el moment de l'incident hi onejava la bandera verda. La d'avui és l'onzena víctima mortal des del 15 de juny a les platges catalanes. Recordem que aquest mateix dissabte un jove de 32 anys també va perdre la vida, en aquest cas a la platja del Miracle a Tarragona. I d'altra banda, ahir dilluns es va produir un accident a la C-14, un ferit menys greu va haver de ser traslladat a l'Hospital Joan 23 de Tarragona per un xoc frontal entre un turisme i un camió. A conseqüència d'aquest accident, a la C-14 va haver retencions durant bona part de la tarda amb circulació congestionada i lenta, com a mínim, al voltant de 6 quilòmetres fins que es va poder donar per solucionat l'incident al punt quilomètric 33 entre Montblanc i Vilaverd. Continuen els actes de campanya pel 23 de juliol amb les forces progressistes fent una crida al vot per frenar l'avenç de l'extrema dreta a les institucions. El plat fort de les darreres hores l'ha protagonitzat Esquerra Republicana a Tarragona amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès. Justament els republicans van centrar el seu discurs en la protecció dels drets socials i de les llibertats. Visita del president de la Generalitat, Pere Aragonès, a Tarragona per defensar el paper d'Esquerra Republicana a Madrid. La possible entrada de l'extrema dreta a la Moncloa preocupa. Per això el mateix Aragonès va demanar que el 23 de juliol cap vot es quedi a casa. Cap vot independentista a casa, cap vot republicà a casa, cap vot antifeixista a casa i cap vot progressista a casa. Tots a votar a favor de la defensa de Catalunya. Pels drets, per les llibertats, per les pensions, per la independència de Catalunya i per les inversions que volem que s'executin. És precisament aquesta protecció dels drets socials i llibertats on va posar èmfasi el candidat al Congrés per Tarragona, Jordi Salvador, un paper que els republicans asseguren ha de continuar fent a Madrid. Defensem el país, però també defensem a la seva gent com el qui més. Defensem els drets democràtics. És a dir, el que vull dir és que per nosaltres no només hi ha una causa. No som excloients amb les altres causes. Ser d'Esquerra Republicana vol dir defensar les pensions, vol dir defensar el treball, vol dir defensar els autònoms, vol dir defensar el medi ambient, vol dir defensar el feminisme, vol dir defensar els drets LGTBI, vol dir lluitar contra la corrupció i hem d'estar a tots els jocs de poder. En l'acte de campanya, la candidata al Senat, Laura Castell, va defensar també el paper dels republicans a Europa per poder explicar a totes les institucions internacionals la situació que es viu a Catalunya. Mentrestant, el PSC es postula com a garant dels drets de les dones i de la igualtat efectiva. Ho ressalten davant l'amenaça que consideren suposa l'avenç de l'extrema dreta i una hipotètica victòria del Partit Popular. Els socialistes no entenen que encara avui en dia es negui l'existència de la violència masclista. També pensen que s'han de blindar els drets del col·lectiu LGTBIQ+. Demanem expressament el vot a tots els homes i dones que creguin en aquesta igualtat entre homes i dones, que creguin en que hem de continuar avançant, que no podem fer ni un sol pas enrere en tots els drets que hem aconseguit. I la candidatura de Sumar ha portat la campanya a PortAventura. El cap de llista per Tarragona, Fèlix Alonso, s'ha reunit avui amb els treballadors per fer les seves demandes. Des de Sumar s'adverteix que s'han de posar mesures contra l'onada de calor en llocs de treball exposats, com és el cas de PortAventura. L'autocar de campanya de Sumar ha fet parada a PortAventura. Allí han escoltat les demandes dels treballadors del parc d'atraccions. Entre elles n'hi ha dues de concretes, una primera vinculada a la mobilitat dels treballadors que reclamen un autocar que els apropi a la feina i una segona a la manca de mesures contra l'onada de calor pels treballadors del parc d'atraccions. I les condicions de treball, us imagineu, davant d'una atracció amb dues ampolles petites d'aigua durant tota una jornada, això no és normal. Per tant, s'ha de regular a través del decret, però sobretot en aquests llocs de treball que són més exposats.
La necessitat de regular les condicions de treball en situacions extremes com aquesta és una de les propostes que inclou Sumar al seu programa. La cap de llista de la Formació per Barcelona, Aina Vidal, també ha utilitzat les condicions de treball de PortAventura com a exemple de precarització. Assegura que la seva formació treballarà per incrementar el salari mínim interprofessional fins als 1.400 euros i promourà mesures que millorin les condicions de treball generals. D'altra banda, també ha aprofitat per reiterar el posicionament de la formació contrari a Hard Rock i altres macroprojectes que confia que la Generalitat es replantegi. Un apunt més en política, més enllà de la cursa pel 23 de juliol, i és que demanen 2 anys de presó per 2 vallencs que van participar en la mobilització contra un acte de Vox a Valls al febrer del 2021. És la petició que fa la Fiscalia i també l'acusació particular dels Mossos de cara al judici oral que s'obrirà contra els 2 activistes. Se'ls acusa dels delictes d'atemptat a l'autoritat i lesions. En la mobilització antifeixista de fa 2 anys es van viure moments de tensió fins al punt que els Mossos van carregar contra els manifestants i, segons denuncia la policia catalana, aquests també es van enfrontar als agents. Un dels encausats és Carles Heredia, número 3 de la CUP, al Congrés, en les generals d'aquest 23 de juliol. El judici encara no té data, però els afectats ja preveuen noves mobilitzacions. Tenir una condemna que és elevada, no estem parlant 2 mesos, sinó estem parlant de 2 anys, sí que podia haver sigut pitjor, perquè ara mateix hi ha condemnes o acusacions de 7 anys, 8 anys, 9 anys a presó per manifestar-se, una autèntica bestialitat, però evidentment no és positiva la valoració i el que referma és continuar lluitant i acabar amb la repressió, en aquest cas, dels antifeixistes vallencs, però també amb les desenes, centenars, de fet, de casos que hi ha arreu de Catalunya. Alcarràs, la multipremiada pel·lícula de Carla Simón ha inaugurat el cicle Cinema Lliure a la platja aquest dilluns a la nit. Centenars d'espectadors han portat tovalloles i cadires fins a la platja de la Mora a Tarragona per assistir a una projecció molt especial amb la remor del mar de fons. És la primera vegada que el projecte fa parada a Tarragona, però no l'última. L'experiència es repetirà de nou els pròxims 2 dilluns amb 2 obres cinematogràfiques independents i dirigides també per dones. Cap a 8:45 del vespre es començava a omplir la platja de la Mora de persones carregades amb neveres portàtils i tovalloles, però sense banyadors. Aquesta vegada no tothom venia a remullar-se al mar. Venien a gaudir d'una sessió de cinema a l'aire lliure, un degoteig constant d'espectadors que s'anaven fent lloc entre la multitud i aprofitaven per sopar abans que comencés la projecció de la primera pel·lícula. Famílies senceres, parelles o grups d'amics es reunien a tocar de mar per veure Alcarràs, la producció de la catalana Carla Simón, que va aconseguir l'Os d'Or a la Berlinale, un llargmetratge que inaugura la primera de 3 nits de cinema lliure a la platja de Tarragona. Un cicle de projeccions que, després de fer parada en 10 de municipis catalans i un parell de balears, arriba a la nostra costa. Cinema Lliure a la platja, més que una projecció habitual, és una experiència, no? Perquè veure aquestes pel·lícules en un espai com aquest té, no?, el seu diferencial. Muntem una pantalla inflable, que d'aquí a uns minuts ja estarà muntada, i posem els altaveus, els projectors i fem una petita sala a l'aire lliure. Amb aquesta iniciativa, el Patronat de Turisme vol ampliar i diversificar l'oferta cultural i lúdica de la campanya d'estiu d'enguany. Amb l'aposta de la platja de la Mora com a localització escollida, també es pretén descentralitzar les activitats de la ciutat durant aquests mesos de calor. Una aposta que sembla, de moment, guanyadora, vist l'èxit de convocatòria de la primera sessió de cinema a la fresca. L'objectiu és tenir oferta cultural a la ciutat de Tarragona, no només vinculada al cinema, sinó vinculant-ho directament al sector turístic de la ciutat. Concretament, estem rodejats de càmpings i, per tant, el que intentem fer és donar precisament oferta en un dia entre setmana i així diversifiquem com a ciutat de Tarragona precisament l'oferta d'estiu, amb el qual trobareu cinema lliure els dilluns, o per exemple també hi ha vinculat a cultura, cinema els dimecres i els divendres. Això fa que precisament l'oferta d'estiu de la ciutat de Tarragona sigui ara mateix molt potent i molt atractiva. El projecte es tornarà a encendre dilluns vinent amb 5 Lobitos, una producció que, com Alcarràs, és independent i dirigida per una dona. La primera edició del cicle es clourà el 3 dilluns de juliol amb After Sun, un drama britànic que se centra en els records d'unes vacances d'estiu entre un pare i una filla. Una història que probablement prendrà força quan es projecti en aquesta pantalla gegant mentre el Mediterrani continua ballant de fons.
I del 10 al 17 de juliol, Tarragona acollirà la primera edició del Campus de Verano Unidiversitat. Més de 50 joves amb discapacitat intel·lectual gaudiran de diverses activitats. Totes elles estaran enfocades per dotar els participants de les competències necessàries per millorar la seva autonomia i augmentar les seves oportunitats d'inclusió social i també laboral. Muchas gracias por habernos invitado. A todos vosotros os quiero dar las gracias. Las gracias por ser un ejemplo a seguir por muchos otros jóvenes que pueden seguir este camino que vosotros habéis empezado. Recordar que sois el motor de entidades, de DINCAT y otras organizaciones de segundo grado también. Y recordar que Plena Inclusión, la ONCE, ayuntamientos, administraciones públicas, la propia Generalitat están con vosotros. I arribem a l'instant al Notícies 12 de fer una breu pausa per la publicitat i de seguida obrirem més notícies d'avui dimarts. Per exemple, parlarem en esports del TGN Bàsquet, que serà un dels 14 equips que jugaran a la nova Supercopa creada per la Federació com a màxima competició organitzada per la Federació Catalana. I també mencionarem el Club Bàsquet Valls perquè també pujarà de categoria i tornarà una temporada després a Copa Catalunya. I aquest dissabte Altafulla viurà la tradicional Diada de les Cultures. Els castellers de Vilafranca, la Colla Vella dels Xiquets de Valls, els Xiquets de Tarragona i els castellers d'Altafulla es veuran les cares a la plaça del Pou. Els anfitrions volen aprofitar que la Diada coincideix amb la celebració dels seus 50 anys d'història per fer una gran actuació. De seguida us n'expliquem més detalls. Serà després d'aquesta pausa. Fins ara. La reestructuració competitiva de la categoria femenina del bàsquet català beneficia els conjunts tarragonins. El TGN Bàsquet serà un dels 14 equips que jugaran a la nova Supercopa creada per la Federació com a màxima competició que estarà organitzada per la Federació Catalana. També el Club Bàsquet Valls pujarà de categoria i una temporada després tornarà a competir a Copa Catalunya. El TGN Bàsquet seguirà competint a la màxima categoria del bàsquet català. El conjunt tarragoní jugarà l'any vinent a la nova categoria femenina creada per la Federació per sobre de l'actual Copa Catalunya, on competia el conjunt que ara dirigirà Israel Esteve. La nova Supercopa Catalana la formaran 14 equips i acollirà conjunts procedents de Lliga Femenina 2 i els millors classificats de la passada Copa Catalunya. Entre aquests es troba l'equip tarragoní, convidat per la Federació Catalana a competir en la que serà la màxima categoria federativa. De retruc, l'ascens del conjunt Lila arran de la reestructuració de la competició impulsada per la Federació Catalana també ha beneficiat un altre conjunt de la demarcació, en aquest cas el femení del Club Bàsquet Valls, que tornarà a Copa Catalunya després d'una temporada a Primera Catalana. El conjunt vallenc va acabar la temporada passada com a millor cinquè dels tres grups, posició que li ha permès accedir a l'última plaça disponible a Copa Catalunya per mèrits esportius. Vàrem fer un equip renovat totalment la temporada 2022-2023. Aquesta temporada ha anat molt bé, vull dir, la veritat és que hem tingut molt bona sort amb moltes jugadores, hem fet un equip molt jove, molt dinàmic, molt competitiu, i hem tingut molts bons tècnics i entrenadors que segueixen aquesta temporada també, i la veritat és que estem molt contents i molt orgullosos que el nostre primer equip femení estigui, doncs, bueno, en aquest cas a la segona màxima categoria catalana. Ara s'haurà de veure si els canvis d'exigència competitiva comportaran també retocs en la planificació de les plantilles del TGN Bàsquet i el CB Valls. Altafulla es prepara per viure dissabte una cita castellera d'alçada. Serà el primer cop aquesta temporada que castellers de Vilafranca i Colla Vella dels Xiquets de Valls es veuran les cares en una mateixa actuació. La Diada de les Cultures es podrà seguir en directe aquí a TAC12 aquest dissabte i a partir de les 6 de la tarda. El primer duel de la temporada entre Colla Vella i castellers de Vilafranca es viurà a la plaça del Pou d'Altafulla i també en directe per TAC12. Serà dissabte que ve a partir de les 6 de la tarda en el marc de la Diada de les Cultures. Verds i rosats hi arriben després d'haver descarregat ja aquesta temporada el pilar de 8 en folre i manilles. Els ballencs a més ja han afegit a la llista una segona estructura de gamma extra com el 4 de 9 amb el pilar.
precedents que conviden a pensar en una cita de gama extra. Si més no, aquesta és l'ambició dels organitzadors per fer créixer la diada d'una plaça del Pou que ja es prepara per l'actuació castellera. Objectiu que tenim doncs, per aquest dissabte doncs, com a Ajuntament, doncs, ja ho tenim tot preparat, doncs, però omplir la plaça del Pou per això aquest gran espectacle casteller i que si les colles de fora doncs, fan gama extra de tant de bo, però com més castells més amunt, més alt quedarà el nom de la plaça del Pou. Juntament amb els Xiquets de Tarragona, els castellers d'Altafulla completaran el cartell. Els anfitrions volen aprofitar la diada que coincideix amb la celebració dels seus 50 anys d'història per fer una actuació que explori els seus límits castellers. Volem o portarem a plaça és el 3 de 7, el 4 amb agulla, el 5 de 7 i dos pilars de 5. Si tot va bé, i el divendres la tècnica dona el vistiplau. Per completar aquestes estructures, la colla fa una crida per omplir de camises liles la plaça del Pou. 8 persones podran seguir la diada des del balcó de l'Ajuntament, que sorteja 4 invitacions dobles en un any, en què ha ampliat també l'aportació de la subvenció per l'activitat de la colla, que serà de 22.000 euros, i que inclou els actes commemoratius per celebrar el cinquantenari dels castellers d'Altafulla. La primera peça en solitari de Yin Casey Graves s'inspira en les pròpies experiències com a bailaora de flamenc afrodescendent i en les qüestions històriques i de representació que han sorgit al llarg de la seva carrera. L'experiment de l'artista ghanesa, que juga amb el flamenc, la dansa i conceptes audiovisuals, es va poder veure aquest cap de setmana a l'Auditori del Camp de Mart, a Tarragona, en el marc del cicle Som Festival. Amb imatges d'aquest espectacle, avui marxem. Gràcies per haver-nos seguit. Més notícies a tac12.tv. Adéu-siau.